Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Hi ha una entitat, un projecte o una acció a la que necessites accedir-hi sovint? Doncs a Estio pots destacar aquests elements per tenir-los sempre a mà a la pàgina d'inici. Com es pot fer? Comencem destacant una entitat o empresa. En aquest exemple, primer accedim a l'entitat pròpia. A la part superior veiem una estrella. En clicar-la es posa de color groc. Ara, si tornem a la pàgina d'inici, aquesta entitat apareix destacada amb una estrella negra. Podem accedir-hi directament amb un sol clic. També pots destacar un projecte de manera similar. Accedeix al projecte que t'interessa, marca l'estrella que hi ha al costat del nom, a la part superior, i veuràs com també apareix destacat a l'inici. A més, hi veuràs l'enllaç tant al projecte com a la seva entitat o empresa. Si el que vols destacar és una acció, entra al projecte, localitza l'acció i clica l'estrella a la part superior. Aquesta acció també quedarà fixada a l'inici dins de la secció d'accions destacades, juntament amb l'accés directe a l'entitat i al projecte corresponent. Si es tracta d'una acció periòdica, Estio l'actualitza automàticament. Per exemple, si l'acció s'executa cada 2 dies fins al 31 de juliol, quan marques com a realitzada l'acció del dia 2 i guardes els canvis, a la pàgina d'inici veuràs la següent, la del dia 4, ja preparada i destacada. Així, pots mantenir sempre visibles les accions actives i seguir-les fàcilment des de l'inici. Moltes gràcies i fins aviat!